Tenim ara en directe la portaveu adjunta de Compromís, Mireia Mollà. Senyora Mollà, bon dia. Gràcies per atendre el Matí a Punt. Bon dia. Podríem dir que ha sigut més tensa del que és habitual la sessió de control al president del govern d'este matí o res fora del que ja estem acostumats a veure? Bé, lamentablement, jo estic molt acostumada a veure Isabel Bonig en un to que jo crec que, bueno, sobrepassa, no?, els límits d'un debat serè i sobretot en una qüestió tan important com són els pressupostos de la Generalitat, que defineixen, no?, el full de ruta de tot un any, on hi ha recuperació de drets fonamentals que van ser retallats o directament anul·lats per part dels governs del Partit Popular, on hi ha moltíssimes inversions en educació, en sanitat, també en inversions territorialitzades. És la primera vegada, no?, que s'aplaudeixen a aquests pressupostos per fer una distribució prou proporcional al pes poblacional que tenim entre els diferents territoris, en el qual jo crec que requeria un to diferent, sobretot perquè els últims anys ja hem vist el Partit Popular dir constantment que els pressupostos són irreals, etc. És a dir, no és nou aquest apel·latiu, quan en definitiva la gent pot veure que les condicions de vida han millorat, que ja no tenen que fer els copagaments, que els dependents estan sent valorats i, per tant, entrant en el sistema i no invisibilitzats, quan s'estan acabant amb els barracons. Hi ha 4.000 xiquets i xiquetes, avui per avui, en el País Valencià, que ja no estan en barracons i feia uns anys estaven en barracons. És a dir, hi ha moltíssims avanços que se fan en pressupostos, i els pressupostos que sempre el PP diu que són irreals, però, lògicament, no hi sent del no-res. Sí, i voldria matisar algunes coses. S'ha dit, no?, que aquests pressupostos... Sí. No, digue. Depenen, no?, dels pressupostos generals de l'Estat. Sí, depenen dels pressupostos generals de l'Estat, s'han de presentar aquests pressupostos generals de l'Estat. Nosaltres instem a Pedro Sánchez a fer-ho perquè volem veure la agenda valenciana en aquests pressupostos generals de l'Estat, però també dir que si no hi hagueren, hi ha modificacions pressupostàries. És a dir, podria el govern fer modificacions pressupostàries per a transferir als valencians i valencianes els diners que li reclamem. Però hi ha altres fórmules també que, de fet, ja deurien. No, volia preguntar-li si vostè veu alguna diferència entre el govern actual de Pedro Sánchez i el de Mariano Rajoy, perquè vostè insistia en aquesta paràlisi que des dels diferents governs centrals s'estava produint per a donar solució al problema de l'infrafinançament valencià. A veure, hi ha una política de gestos diferents. És de veure que la interlocució entre el govern de Pedro Sánchez està sent molt millor que la que teníem en Mariano Rajoy, que directament era nul·la. És a dir, estava el govern de Mariano Rajoy ignorant a tots els valencians i valencianes quan menyspreava les institucions valencianes, entre elles el govern de la Generalitat. Hi ha una actitud molt més propositiva, molt més dialogant, però volem concrecions. És a dir, no pot ser tot bones paraules, bones declaracions, bones intencions i bon tracte institucional. Volem decisions que se poden prendre, que ja se poden prendre i que, d'alguna manera, bueno, crec que hi ha un deute històric en el País Valencià que reconeix tot el món. És a dir, la ministra d'Hisenda, la senyora Montero, reconeix el deute històric dels valencians i valencianes, però tampoc ha dit com va a solucionar-lo. Ni siquiera s'ha compromès a que en aquests pressupostos generals de l'Estat, que diuen que no van a eixir endavant, tampoc havia dit que anaven a estar, no?, aquesta agenda valenciana. Per tant, nosaltres volem demostració, fets, volem aquests pressupostos i volem veure aquesta agenda valenciana de reclamacions, d'inversions, de deute històric que s'ha de compensar també en els pressupostos generals, ho volem veure en els fulls. Senyora Mollà, Salvan Guix, el delegat de La Vanguardia a la Comunitat Valenciana, li vol traslladar també una pregunta. Sí, Mireia, bon dia. Jo volia preguntar-te com valores el fet que avui el president Ximo Puig no hagi donat cap resposta a la petició que ha fet el síndic de Compromís, Fran Ferri, perquè hi haguera un debat a les Corts en el qual s'exigira a Pedro Sánchez que els pressupostos inclogueren l'agenda valenciana. El fet que no hi ha hagut ninguna resposta pel president, com ho interpreta vostè? Jo crec que ha sigut una ocasió poc aprofitada per part de Ximo Puig, el president de la Generalitat, per a dir efectivament que els valencians i valencianes, tots a una veu, estem reclamant coses concretes, no?, i mesures efectives i no sols bones intencions i bona predisposició. Crec que ha desaprofitat aquesta ocasió i li reclamem que torni, no?, a aquesta reclamació que feren per als carrers els valencians i valencianes en una manifestació massiva, que ens hem unit en moltíssimes accions, la part laboral, de sindicats, la part econòmica amb els empresaris, la part política i institucional, per a reclamar coses concretes. I, per tant, li demanaria al senyor Puig
que després d'escoltar la petició que fem des de Compromís, bueno, avui no ha contestat, però ho farà dintre de poc, perquè si no ho anem a portar en proposta, anem a portar Compromís en proposta, reclamar a Pedro Sánchez la presentació de pressupostos i que en aquests pressupostos generals de l'Estat s'incloga les inversions a raó de pes poblacional i s'incloga un finançament just per als valencians i valencianes. Mireia Mollà, portaveu adjunta de Compromís a les Corts, moltíssimes gràcies per atendre el Matí a Punt en directe. Bon dia. Clara, dis-me. No sé si puc fer-te una petició. Per descomptat, endavant. No voldria jo recuperar el debat anterior, però com mateix vosaltres haveu dit que Joan Baldoví no ha pogut contestar, sí que m'agradaria donar unes dades objectives sobre l'impost d'actes jurídics documentats. Així, la història d'aquest impost ha sigut la següent. En 2002, el Partit Popular va pujar aquest impost del 0,5% a l'1%. En 2012, el va pujar de l'1% a l'1,2%. I en un decret de meitat d'any del 2013, estant Isabel Bonig en el govern valencià, el va pujar de l'1,2% a l'1,5%. I així n'ha estat durant aquests últims anys. És a dir, ni PSPB ni Compromís hem augmentat aquest impost. Per tant, les paraules del portaveu del Partit Popular avui al Congrés són falses. És una mentida i el Partit Popular és el responsable de tindre avui un 1,5% d'actes jurídics documentats. Doncs ahí queda ese aclariment. Moltíssimes gràcies, Mireia Mollà. Una abraçada. Gràcies, gràcies a vosaltres. Gràcies, bon dia.